Serà una producció de quilòmetre zero. El tenor ballenc Roger Padullés ha adaptat i reduït l'òpera de Mozart La flauta màgica i juntament amb Bàrbara Flores dirigirà un projecte artístic que s'estrenarà al Centre Cultural de Valls el 3 de febrer durant les festes decenals. Com a solistes protagonistes, el tenor ballenc comptarà amb professionals catalans de renom, entre els que trobarem la soprano tarragonina Marta Mateu. El gruix de la vuitantena de persones que pujaran a l'escenari, però, sortiran de les diferents corals ballenques. De fet, els impulsors de la iniciativa han programat una audició pels cantaires que vulguin participar pel dia 30 al Teatre Principal per escollir les veus que formaran el cor de l'òpera. Com a projecte popular és que en aquesta òpera hi ha cors, hi ha un cor de nens, hi ha un cor mixte d'adults, d'homes i dones, i se'ns va plantejar, clar, com ho fem per agafar un cor? Agafem un cor de fora, agafem un cor d'aquí Valls, de manera que els altres es poden sentir doncs, una mica menys tinguts, i vam decidir embrancar-nos en una aventura que ha estat proposar a tots els directors i directores de cors ballencs que presentin o que animin els seus cantaires a presentar-se a unes audicions. Completaran l'elenc local actors i actrius del grup del Teatre Principal, que faran de figurants. D'altra banda, el cor infantil, que també acompanyarà el cor mixt, que es forjarà per l'ocasió, serà el cor infantil Sant Esteve de Vilaseca. D'altra banda, l'orquestra que acompanyarà els solistes i cors també s'integrarà a l'espectacle dalt de l'escenari. Per això, el seu director, Xavier Pastrana, ha reduït les dimensions a una quinzena de músics que també sortiran de l'entorn del Camp de Tarragona.